de meta i, com deien, és l'atleta de club internacional argentí Rodrigo Torres. Segon classificat en Roger Vila. Molt bé, Rodrigo. ¿Tienes unas palabras o qué, Rodrigo? ¿Cómo estás? Està cansat, està cansat. Miguel López, atleta de la Sansi, Miguel Alcan, Jesús Pito, el Xus. Bona cursa. Com bé dèiem, primera classificada, va per sota dels 18 minuts. L'atleta de Cruz, Xaguer. Ha corregut, no és cuento, ha corregut. Ja està. Com ha anat això, Sara? També aquesta temperatura no ha acompanyat gaire, feia una mica de núvol, després ha sortit el sol, l'humitat és alta. Bueno, menos mal que la calor y todo casi que jugó, encara que se me levantía va bien, así que yo por mí y así que no aguante la calor. Bien, mala atleta del Club de Barcelona, segona classificada, l'Alexia. I com deia la Sara, bé, la Sara... Excel·lent cursa, excel·lent final. Molt bé, Andrea, vinga! Molt bé, Andrea, molt bé. Vinga, continuem aplaudint en aquests campions que van arribant. Passant, recollint la vostra beguda sota la capa Coca-Cola. També tenim barretes energètiques. M'he equivocat i he passat allà. Vinga, molt bé, Sergi. Vinga, papa! Vinga, José. ¡Bien, campeón! Cuando entren allí, Al fondo. O sea, prácticamente donde el arco de las Sanz. Donde el arco de las Sanz. Pero... Vinga, aquests finals! Aneu passant, aneu agafant la beguda, aneu agafant la barreta energètica també. I recordeu que un cop acabin les curses, començarem amb la premiació. I hem de fer-ho ràpid, això. I acabarem amb el sorteig de la Sansi, com a totes les nostres curses. Vinga, i arriba en Jaime, de la comunitat equatoriana, que sempre ens acompanya a totes les nostres curses. T'he cotejat i confirmat.
I ja tenim els resultats dels 3 classificats en categoria masculina i femenina, que han sigut el Rodrigo Torres, primer classificat, amb un temps de 15:53, segon classificat en Roger Vila, la Sara Loer, primera classificada, segona classificada l'Alexia Harman del Futbol Club Barcelona i tercera classificada la Sara Gómez, darrere del Pretenc. Mentre es continuen acabant atletes en aquest requisit d'arribades. Atletes que han corregut per sota dels 5 minuts del quilòmetre. Bon temps, bon temps. Tingueu en compte que com una xapo important, una humitat important, heu agafat la vostra beguda isotònica, la vostra beguda Aquarius a la carta de Coca-Cola. Molt bé, no paris, els macarrons, no? Vinga, som-hi, Marga! Excel·lent final! Molt bé! Enhorabona! Vinga, que en poc més de 5 minuts tindrem aquí els primers classificats dels 10 quilòmetres. Vinga, bona arribada! Vinga, aplaudiments per aquesta parella. Cursos en família, cursos amb amics. I ara veiem aquí aquest pelotón que arriba aquí d'ajudant allà. Vinga, aquest final. En Pablo, en Marc, i un altre, i un altre, i un altre, i un altre. Molt bé! Vinga, no pareu. Aneu cap a la carta de Coca-Cola a recollir la vostra. Vinga, aplaudiments per aquests dos atletes del Fundistes de Sant Feliu de Llobregat. Molt bé, família, molt bé, campions. Enhorabona, adeu. La classificació la fan buscar algun lloc? La fan buscar després, vale. Si no en doneu una, no? Vale, era per veure-la ara. Ara no. Vale, està bé. Ha llegat un, no? El jurat. Aneu deixant la arribada lliure, veiem aquí a dos mil atletes del Camp Mercader, en Jordi
grans amics, els companys, que ens fa molta alegria doncs, veure-us aquí. I a més el complex de la Cris, de la Cris Huerga. I no hi ha millor manera de celebrar-ho que marcar-se 5 quilòmetres aquest matí, en aquest dia assolellat. Molta sort, companys. Un plaer de veure atletes coneguts, atletes de clubs de tota Catalunya. Vinga, aneu preparant les mans que en breu arribaran els primers classificats dels 10 quilòmetres. Prepáralas ya. Frente 32. Por ahí no. Because you know I'm no trouble. I'm Ivan Alcalá, vinga, Gabriela! Molt bé! Enhorabona, Ivan! Gran cursa. I veiem els dos següents classificats. El Club de Francis, José Luis Edgar Sonquis, atleta internacional de Letònia. Vinga, Ivan. Creo que viene la Esther por ahí. ¡Menos de 35! ¡Bien! ¡Ay, perdón! Si preguem que deixeu la línia d'arribada neta perquè van arribant atletes. Ivan, un cop recuperat, com ha anat això? Com t'has sentit? Bona cursa, no? Venga, Monse. Bien. 34.
Perfecte, enhorabona, Ivan, veiem que equip del canal. Molt bé, vinga, enhorabona, nois. Vinga, arribant a diferents atletes, tant de 5 com de 10 quilòmetres. Veiem l'atleta Rafa Pérez, un dels atletes que ens acompanya habitualment en totes les nostres curses. Sisplau, l'únic que aneu deixant la línia d'arribada lliure, deixeu la línia d'arribada, aneu passant a recollir el vostre grup, vinga. Aneu recollint la vostra barreta, la gent que també s'hi ve de gust. Vinga, Xavi! I vinga, continuen arribant. Els corredors ja també de 10 quilòmetres. En aquest reguitzell d'arribades. Vinga, i recordem que un cop acabades les curses procedirem amb les premiacions en la que en 10 quilòmetres hi ha premiació per categories, però que esteu al tanto del vostre nom. Hi ha premiació també per els 3 primers equips, masculins i femenins, 3 primers locals, masculins i femenins, i en 5 quilòmetres el primer local. Vinga, i recordem que, com dèiem, la premiació sobretot esteu al tanto que en 10 quilòmetres hi ha premiació per categories, des de promesa fins a més de 65. Déjame, por favor, es muy importante. També hi ha premiació pels 3 primers atletes locals, masculins i femenins. Tío. La primera tiene que llegar por el crono. ¿Está bien? No, pero cuando venga la chica, en teoría se va a poner él, lo he dicho. Yo ya le he dicho. Fernando. Vinga, fora moviments! Veiem que arriba la lliure, va 40, i arriba en temps, i la primera classificada. ¿Me ha agarrado, tú? ¿Es ella? Sí. Qué marrón, Vinga, enhorabona. Sí, gracias. Entre la zona classificada ja també l'equip de Sansi, l'Aranxa.
Aquí están las dos primeras. ¿De quién? Alguna No, foto contra sí, és que per això no he parlat. Unes paraules, no? Per sota de 40, per sota de 40. Com ha anat aquesta cursa? Estic molt contenta perquè marca Pasa que hablamos. Atleta local, ha sido profeta a la seva terra, enhorabona, i després ens veiem al podi, 10 metros de allí para acá. Lo mejor es que no se puede caer. No, pero no la foto, es que no está grabando. Vinga, i més atletes de la comunitat equatoriana. No vull que ens acompanya a totes les nostres curses. Lo único es Vinga, aneu passant cap a la carta de Balbó, a recollir la vostra lluna. Un segundo. Energètica, recordem també que tenim i arriba ara la tercera classificada. Perdone, es que Estan allà les dos. I campiona. Enhorabona. Victòria per a l'atleta local del Sant Feliu Llobregat, segona l'atleta naranja del Club Atletisme La Sansi i la Forest dels Runners. ahora vindrà, Vinga, aquests sprints. Una cursa de setmana amb cursa jugant. Sí, recordem també que tenim els nostres marraquistes entre d'altres serveis que us oferim. Aquí les pistes, a dins de la gespa tenim la carta amb els nostres marraquistes perquè podeu tenir un bon fi de cursa. I recordeu també un cop de la premiació i com totes les curses de la Sansi. Aquí tenim el sorteig, el sorteig que va ser un fi de festa d'avui per tots nosaltres que aquest diumenge de solet, de solet ja apreta. Us heu calçat una esportiva, us heu posat la samarreta i vinga, endavant, a completar una cursa. Vamos, Eric, vamos! Però l'important és gaudir i arribar com esteu arribant a aquest somriure. Vinga, que ara arribaran en Jordi i la Susi. Vinga, Jordi i Susi, enhorabona. Vinga, ja som! He guanyat! Molt bé. Vinga, Muñoz!
Molt bé, guapo! Guard, guard! I continuen havent més corredors que estan completant aquesta cursa dels 10 quilòmetres per sota dels 5 quilòmetres, o sigui, per sota de 50 minuts. Mira, mira! No he llegado a tiempo. Muy bien, Sergio. ¡Ay! Joder, te he perdido, coño. Per saludar l'altre. Te quedas con la cámara en la pisada. Ya no Vinga, aneu passant cap a la capa de la bola, on podeu recollir la vostra beguda. Després podeu recollir també. Vinga, aquests sprints! Som-hi! Molt bé! Vinga, molt bé, Maria! Ei, excel·lents finals, excel·lents finals. Va, que anem per sota de 49, clavat! Molt bé, campions! I veiem més atletes de diferents clubs, com de corredors.cat, com de fundistes Blanes, fundistes Calella, amb Manuel Cantillo, de la Sansi. Vinga, aquest final! Molt bé, Radi i Lídia, quins finals, campiona! Va, veiem arribar allà al final, a la recta, que està arribant la llebre del 50. Vinga, pràcticament en temps, Vinga, Esther, bon final! 50 clavats, 5 minuts al quilòmetre, excel·lent temps, igual que la nostra llebre. Les llebres, per gentilesa de corredors.cat, que ens acompanyen a totes les nostres curses. I en comuniquen des de l'organització que tenim atletes de 49 nacionalitats diferents que avui han vingut aquí a Sant Feliu de Llobregat a córrer aquesta espectacular cursa. La cursa de la ciutat de les Flors.
Ciutat de les Roses, em corregeixen, és veritat. Bueno, una rosa és una flor, també. Vinga, excel·lent final. Molt bé, companys. Enhorabona, Marta. Vinga, Regina. Cuando hemos llegado a la meta del día. Estoy esperando a la chica que ha fichado un solo. Sí, está corriendo. Un solo carrera. Molt bé, Lluís. Vinga, som-hi! Anem passant recollint la vostra Coca-Cola, la vostra barreta energètica. Doncs feien els anys que tenim també. Teniu aquí a Sant Feliu de Llobregat. Ei, Olga, aquí venies ajudada, Vinga, som-hi! Ei, aquest somriure! Vinga, enhorabona, Estefania! Amb quina cara d'alegria que porteu. Sembla mentida que us hagi marcat aquests 10 quilòmetres. I amb aquesta xafó que fa. Mira, que està aquí la tenda. No. Aranysa és segona, la Florence, aquesta primera és que ens surt una altra. De 2 minutos de No sé on és, perquè després quan marxem potser la veiem. I no, recordem a tots els corporals que tenen la seva vessant solidària. Aquest any, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat tenim al costat de la capa de Sant Feliu, la capa solidària amb els refugiats, que convindria doncs a tenir consciència. Veiem que arriba aquí l'Anna Ibáñez, de la Santi també. Vinga, enhorabona. I tenim les classificacions dels 3 primers classificats. Masculina ha sigut el Bell Garzonski de la Santi en tercera posició, en José Luis Cruz Infante en segona posició i primer classificat del Club Partit Privada Vidal Alcalá. En tercer lloc, categoria femenina, 10 quilòmetres. La primera classificada, categoria 10 quilòmetres, que s'adreci a metres, sisplau.
Vinga, persona de l'Orestem. Vinga, molt bé, Pilar. Carla. Vinga, si algú ha perdut un telèfon mòbil marca Sant Jean, el tenim aquí a Meta. Ya viene la... Vale. Molt bé. Darrere les valles, sisplau. Darrere les valles, sisplau. Darrere les... A ver. Vinga, continuem passant cap a la carpa de Coca-Cola. Vinga, anem passant. Molt bé. Sempre demanem precaució, cuideu, ha sigut un petit cop de calor i ja està. Amb mi, Marc García González. Si tenim els pares per aquí a la vora, doncs tingueu un compte com a García González, doncs tenim aquí a línia dreta. El primer i primer local. I va, fora aplaudiments per la Glòria.